Hola, veus, falten pocs dies perquè l'estiu finalitzi un període de l'any en què les altes temperatures són les protagonistes a la capital del Segrià. Per tal de combatre la calor i a falta de platja, molts ciutadans omplen les piscines municipals. D'altres, els que no hi volen anar per evitar pagar entrada, es remullen d'aquesta manera. Hay una que hay mucha agua, gilipollas. No hay... ¡Wow! ¡Has llegado! ¡Otra! Són imatges enregistrades per un grup d'adolescents de la capital del Segrià i publicades a la xarxa social Instagram el passat 8 d'agost. Com veiem, aquests joves es diverteixen banyant-se a les comportes del riu Segre. Com si d'un parc aquàtic es tractés, s'enfilen a la part superior d'una de les comportes i es deixen caure lliscant pel desnivell com si d'un tobogan es tractés. La Guàrdia Urbana assegura que de forma assídua la unitat ciclista patrulla per aquesta zona i sempre que veuen a un menor banyant-se el que fan és identificar-lo i informar als seus pares, a més d'avisar-lo de que està totalment prohibit banyar-se en aquesta zona degut a la perillositat que comporta. Nosaltres des d'aquí fem una crida a la paeria, cal intensificar, cal adoptar mesures prou contundents per tal de fer aquesta zona realment que sigui restringida, és a dir, que no tothom pugui accedir i menys els infants, per tal d'evitar sobretot tragèdies com la que es va produir l'agost de l'any 2008, on un nen d'uns 14 o 15 anys va morir ofegat al riu Segre mentre es banyava amb els seus amics prop de les comportes, precisament. Res més, recordeu que podeu continuar informats a les xarxes socials de La Veu de Lleida. Gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.